Doncs bon dia a tothom. Aprofito el primer per felicitar-nos a tots. No? Vull dir, la vida artística, encantat quan arriben aquests dies, de poder compartir coses que a vegades és complicadet, especialment pel temps que ens podem autodedicar. No? Sé, un dels reptes que potser haurem d'assumir és que encara ens autodediquem un temps, no? Que cada vegada és més escàs. No? I home, ens hem de felicitar perquè, francament, jo crec que ens anem superant de mica en mica. No? I les jornades d'avui a mi me semblen que són magnífiques veient el que ara explicava l'Enric, no? De quin és el programa, no? Perquè després veus els ponents. Doncs jo estic convençut, no és allò de dir que vagin bé, no? Estic convençut que aniran estupendament bé. Ho tinc claríssim, eh? Llavors, deixeu-me fer, ja que hi soc, un parell de reflexions molt ràpides, no? Que va en relació a això que us explicava del temps. Vull dir, escolta, els canvis, la nostra professió, no li poden ser aliens. És que des de que la professió mèdica és professió mèdica, senzillament s'ha dedicat a fer canvis. Sempre estem innovant. Si no, imagina't, estaríem encara a l'època de l'ANEC, no? Amb el fonent, no? En aquest sentit. No? Per tant, és evident que sempre estem en l'evolució. El problema que ara ens trobem és que l'impacte és tan i tan i tan potent de les noves tecnologies a tots nivells, no només a nivell justament de la tècnica específica del metge, no? Sinó també la manera de relacionar-nos, com que aquest sigui un desafiament de molt i molt calat. No són profetes puntuals, no? Que més o menys podem resoldre individualment. Això, jo crec que això marcarà un abans i un després, descaradament, com altres moments històrics de la nostra professió. I a mi només en tinc un dubte, no?, que m'agradarà segurament obtenir les variables necessàries per cuinar-ho bé després d'escoltar tots els ponents, no? Que és com aconseguirem no caure en l'estandardització que a vegades porta la tecnologia, no? I això ens comporti la despersonalització. Jo entenc que jo voldria ser 500 persones i tractar els pacients com persones. I penso que això no ho podem descuidar. Si la tecnologia porta a l'estandardització, doncs tenim el risc de començar a tractar a tothom pret-a-porter. Sé que hi ha moltes especialitats que no és així, no? I que et fa les coses el més a mida possible, però almenys amb la relació també hauríem de cuidar. No? I l'altre és que malauradament no estem tots ben sincronitzats, senzillament perquè cadascú és com és. I potser els professionals sí que assumeixen la tecnologia, perquè clar, l'han après, no? L'han incorporat, li veuen el rendiment positiu que té, però tot el pacient el veiem de tant en tant, no? El pobre pacient no ho ha incorporat així de cop, això, no? I un bon dia arriba a la consulta i en comptes d'un metge veu una cosa negra davant, no? I diu, hòsties, no? Vull dir, i parla, no? Vol dir, doctor, no? I això, que sembla tan simple, no? Doncs és també el que hem de resoldre. No tot va a la mateixa velocitat per assumir el canvi, saps? El meu fill de 19 anys segurament no s'estranyarà comunicar-se per WhatsApp amb el seu metge. El meu pare de 94, la veritat és que no fa falta que ho intentem, no es confonsa. Per tant, aquest sí que és el repte també, no? De que això lligui bé, no? Si som capaços de l'estandardització no se'ns mengi la personalització. I perdoneu aquest petit espeix, però em venia de gust. No? I que us tenia aquí davant, no? I passo la paraula a en Ramon. Moltes gràcies.